Benvinguts i benvingudes a Fonaments de Programació. Farem una introducció i veurem conceptes com ara maquinari, programari, algorismes i llenguatges de programació. A mitjans del segle passat apareixen els primers computadors. Són unes màquines orientades a l'automatització de grans càlculs. Gràcies als avenços en l'electrònica, es van miniaturitzar aquests computadors i això va facilitar que s'adoptessin en diferents àmbits, com ara el científic i l'empresarial. Les dones han tingut un paper rellevant en la història de la informàtica. Per exemple, Ada Lovelace es considera la primera persona programadora de la història perquè va dissenyar un algorisme per la màquina analítica de Charles Babbage. Més dones pioneres, l'equip de programadores de l'ENIAC o la Margaret Hamilton de la NASA. Als anys 80 i 90 es va popularitzar la informàtica personal. Els ordinadors van entrar a moltes llars. Bill Gates, de Microsoft, i Steve Jobs, d'Apple, són personatges rellevants d'aquella època. També va ser rellevant aquest ordinador Spectrum. La BBC va apropar la informàtica al gran públic amb el programa The Computer Program, que TV3 va adaptar amb el nom de Connecta el micro, pica l'start. Gràcies a la popularització d'Internet i a unes xarxes de comunicacions cada vegada més ràpides, podem accedir a grans quantitats de dades i contingut, comunicar-nos des de qualsevol lloc amb altres persones, compartir les nostres opinions i fins i tot trossets de la nostra intimitat. S'ha fet realitat la societat de la informació. Aquesta és la pàgina web de l'ETSE i l'ETSEQ a l'any 1997. Cada vegada tenim més tecnologia al nostre voltant. Tots aquests aparells tenen un ordinador a dins seu, més senzill o més potent. Paraules com Internet of Things, Cloud Computing i Indústria 4.0 són cada vegada més rellevants. Aquests sistemes tenen una part física i electrònica, dispositius, components, cablejat, etc. És el maquinari, en anglès hardware. Perquè pugui funcionar, el maquinari necessita d'un programari, en anglès software. De programari n'hi ha de molts tipus i amb moltes finalitats. El sistema d'informació de l'expedient acadèmic, la història clínica compartida de Catalunya, un sistema domòtic de control de climatització, etc. Podem distingir diferents categories de programari. El sistema operatiu gestiona els recursos del maquinari i els posa a disposició de les aplicacions. Les aplicacions permeten als usuaris dur a terme tasques específiques. Computer. Hello, computer. Just use the keyboard. Les eines de programació faciliten el desenvolupament d'aplicacions. El programari es basa en algorismes. Un algorisme és un conjunt ordenat d'instruccions que s'encarreguen de processar unes dades. Les dades representen la realitat que es pretén modelar i processar. El resultat d'aquest processat és la solució al problema plantejat. La paraula algorisme ve del matemàtic i astrònom Al-Khwarizmi, que va viure al voltant de l'any 800 i que aquí veiem en un segell de l'època de la Unió Soviètica. Podem fer una analogia entre un algorisme i una recepta de cuina. Els ingredients són les dades i recursos, i les passes de la preparació són les instruccions de l'algorisme. Aquest és l'exemple de la truita de patates. La descripció està feta en llenguatge natural. Els ingredients serien patates, ous, oli, sal, ceba, aquí hi hauria una mica de discussió. Vegem la preparació. Pelar les patates i tallar-les en porcions, posar una paella al foc amb oli abundant, etc. Fixeu-vos que un pas com ara pelar les patates es pot descriure com un seguit de passos més senzills o com un altre algorisme. Aquest procés s'anomena refinament i permet abordar la creació d'un algorisme a partir del que anomenem disseny descendent. Gràcies a les estructures de control,
podem anar més enllà de la simple seqüència d'instruccions que cal executar l'una rere l'altra. Per exemple, en aquesta recepta tenim una repetició. Repetirem el pas de remoure les patates diverses vegades. També podem preguntar si la truita ha de portar ceba o no. Si resulta que es vol una truita de patates amb ceba, aquesta s'haurà de tallar i sofregir. Per contra, si no es vol ceba, aquests passos ja no s'executaran. Una de les formes de descriure un algorisme és mitjançant el pseudocodi, un llenguatge proper al llenguatge natural, però que ens permet especificar un algorisme, entendre com funciona i amb quines dades treballa. Per tal que l'ordinador pugui entendre un algorisme, aquest s'ha de codificar utilitzant un llenguatge de programació. Un mateix algorisme pot codificar-se en diferents llenguatges de programació. Un llenguatge de programació està format per un conjunt de paraules clau i per unes regles molt estrictes. Hi ha molts llenguatges de programació. Alguns d'ells porten dècades utilitzant-se. El COBOL, de 1960, encara es fa servir en alguns escenaris. El llenguatge C és de principis dels anys 70. Aquí tenim en Dennis Ritchie, el seu creador. El Python, llenguatge molt popular en l'actualitat, és de principis dels anys 90. El pseudocodi l'hem d'entendre com una eina que ens permet expressar com és un algorisme, quina mena de dades utilitza, etc., sense haver de tenir en compte els estrictes i múltiples detalls que hem de tenir presents quan codifiquem amb un llenguatge de programació. En aquesta taula hi ha exemples sobre instruccions per mostrar en pantalla la paraula hola. Fixeu-vos que en pseudocodi podríem acceptar diferents maneres de fer-ho. Cada font d'informació, cada professor, cada vídeo de YouTube poden utilitzar el seu propi pseudocodi. Ara bé, cada llenguatge de programació té la seva sintaxi, les seves normes i els seus detalls. Qualsevol petit descuit produirà un error. Podem parlar del nivell d'abstracció dels llenguatges. Els llenguatges de baix nivell treballen directament amb elements del maquinari. Així doncs, hi ha un gran control del que fa el programa sobre el maquinari. Ara bé, els codis generats són menys comprensibles per als humans. Els programes escrits amb llenguatges d'alt nivell com ara el C, el Python o el Java podríem dir que són més comprensibles. Finalment, hi ha els llenguatges de programació visual, com ara Scratch. Us sona? Aquest és un codi d'exemple en assemblador, llenguatge de baix nivell. Les instruccions es descriuen en poques lletres i no és fàcil, a partir d'aquest codi, saber què fa el programa. En canvi, en aquests exemples de programes en llenguatges d'alt nivell, C i Python, qualsevol persona que sàpiga programar veurà que en aquests programes s'hi defineix una taula, els elements de la qual es tracten amb un bucle, imprimint per pantalla un dels elements de la taula cada vegada. En aquests llenguatges d'alt nivell disposem d'estructures amb les que, d'una manera senzilla, podem programar una repetició. Fer el mateix amb un llenguatge de baix nivell és més complicat. En la programació estructurada, els programes estan descrits a partir de blocs, com ara condicionals, bucles i funcions, que encapsulen les instruccions. Si el llenguatge de programació ens ofereix l'ús d'aquestes estructures, ho hem d'aprofitar. Treballarem sota el paradigma de la programació estructurada. Obtindrem codis més clars, serà més fàcil la detecció d'errors i també el reaprofitament del codi. A més, ubicant adequadament els delimitadors i utilitzant la indentació, facilitarem la lectura del programa. En contraposició a la programació estructurada, tenim la programació no estructurada, on, per controlar el flux d'execució de les instruccions, s'utilitzen instruccions de salt. En programes de certa complexitat, si no programem de forma estructurada, podríem acabar generant codi espagueti. El codi espagueti és complicat de comprendre, no és fàcil trobar-hi errors i pot ser impossible de fer-ne modificacions o ampliacions. Per contra, la programació estructurada és una forma eficient i professional de programar. Un cop hem codificat el programa,
N'haurem de fer la versió executable per poder fer proves. Farem anar el compilador, l'enllaçador, potser tindrem errors i haurem de veure on ens hem equivocat, però això ja ho farem al laboratori.